Últimament estic fent parlars molt poc coneguts, així que vos sorprendrà saber que avui parlaré del dialecte per excel·lència del català, el dialecte més parlat, el barceloní. Si bé és un subdialecte, no un dialecte. Dialectes, història de la llengua. Concretament, és una varietat del català oriental occidental, que es parla a Barcelona, que és la que li dona nom, i a l'àrea metropolitana. I direu, i què m'has d'explicar del nostre dialecte, del dialecte que parlem sempre? Del dialecte que tothom coneix, que se sent per la tele, per la ràdio. És evident que no vos faré descobrir un parlar nou, però sí que voldria desmentir diverses coses. Per a començar, s'ha dit sempre que és el dialecte estàndard, o que és el dialecte correcte. I, evidentment, això no és així. També, al contrari, se diu que és el dialecte més castellanitzat, que és el dialecte més influït pel castellà, sobretot per les grans ones migratòries del segle XX i d'este segle IX. Tot i que potser, en cert grau, ha tingut gran influència el castellà, no per això és menys vàlid que un altre dialecte. I tampoc cal ser destructius, hem de ser constructius. Però bé, tornem a la normativització del català. L'origen d'este prejudici. Pompeu Fabra, com molt sabreu, va néixer a Gràcia, a Barcelona. I és per això que molta gent diu que al ser barceloní és molt probable que agafés les formes barcelonines com a norma. Si bé això en part és veritat, d'altra banda mirava sempre de revisar per on podia la resta de varietats dialectals. Tenia opinions molt integradores de la resta de dialectes. Wow. Nope. I va suposar grans canvis, ortogràfics sobretot, però també morfològics. Evidentment, a la seva època no tenia tots els recursos dialectals que tenim avui dia. El diccionari català-valencià-balear encara s'estava confeccionant i l'àrea lingüística del domini català no era ni un pensament encara. Actualment són dos grans fonts de coneixement dialectal lingüístic del català molt importants. Una de les coses que va proposar Fabra va ser que els plurals formats per ES s'escriguessin en ES, no en AS, com feia anys que s'escrivia. Fins i tot els occidentals escrivien a mà, per tradició literària. En canvi, ell va optar per triar la E per als plurals, perquè realment per als orientals no suposava una gran diferència, degut a la seva neutralització. Quan a lèxic també intentava introduir i acceptar mots de gran extensió geogràfica, tant si eren orientals com occidentals. Si bé al llarg dels anys, després de la seva mort, s'hi han anat afegint més termes i més riquesa lèxica al diccionari. Si bé per a ell era bastant difícil poder tindre en compte la resta de dialectes, va fer tot el que va poder, o almenys força. La gent de Barcelona per què diu que la resta de dialectes són estranys, són raros? Realment, històricament, són ells els raros, ja que són ells els que han anat evolucionant sobretot al llarg del segle XIX, on van hi haure molts de canvis fonètics que duren i perduren fins avui dia. De fet, Pompeu Fabra també va desdialectalitzar una mica la zona de Barcelona, ja que hi ha diversos trets que es van considerar molt vulgars i que la norma no va acceptar, com podria ser els casos de aiga i llenga, dir jo cantessi o ell cantessi en lloc de jo cantés, ell cantés. També pel tema dels pronoms dir donar-los-hi en lloc de donar-los, o dir fent-se en lloc de fer-nos, anem-se'n en lloc de anem-nos-en. Són formes que han anat desapareixent a poc a poc. Després també hi ha força característiques que té en comú la resta del català central, òbviament, com podrien ser la simplificació de altre per atre. També hi ha diverses metàtesis històriques, com ara darrere, gabinet, àliga, vídua, vidu, enciamada. Paraules originàries del caló, com ara paio, halà. I també podem trobar diversos fenòmens més freqüents que altres zones, com ara la velarització en els gerundis, com puguent, siguent, visquent, infinitius formats per analogia com tindre i vindre. També com a forma que s'ha considerat vulgar és l'ús del incoatiu eixa a serveixa, reuneixa, en lloc de serveix o reuneix, o casos puntuals com coneixo en lloc de conec o apareixo en lloc d'aparec. Tot i que hi ha formes que es poden considerar vulgars que encara es mantenen, com ara jo donc, que tu facis o que ell dongui, entre d'altres. I és catanyol, lo barceloní, podríem entendre. A veure, sí que és veritat que popularment s'han creat termes com xava, o bleda, o light, per a definir aquestes parles, però al final també són resultat d'un prejudici, lingüístic o fins i tot cultural. Pot hi haure un català més influït per una llengua, però no en diem diferent per això. A la Catalunya Nord, en què tothom està molt influït pel francès,
No diem que parlem d'una manera diferent. Però bé, jo crec que això no és la nostra més gran preocupació, sinó que es parle i que tothom pugui aprendre-la. Per això cal paciència i cal mantindre la llengua. Les dades són les que són. Més del 90% de la població entén el català a Catalunya. Així que no ha d'haver cap problema per no canviar de llengua. Matarranya magistral y la gran guerra de Lepe.